Està músic. Jason. A veure, No. ens veiem en TV. Boogie. Estem una mica enrere. No, no, això vaig venir primer. Sí. Quart. Primer quart, eh? Ja. No, que són quarts. Ei, no, que són quarts. Zero. No, un! Quart. Però si no l'he provat en el mòbil. No, Primera. tres. Que maco! Sí, no li posa molt, eh?